Hola, bon dia. Anem a veure la part del full de càlcul del projecte de CompetIQ del curs 2022-2023. Tenim ja un altre vídeo, que no sé si heu vist, de la part de l'edició de text. Vale? Ara anem a veure la part del full de càlcul i està pensat sobretot pels que esteu preparant el projecte de CompetIQ de cursos següents, doncs que sapigueu on us esteu ficant. Vale? Llavors, ens donen un arxiu que el podeu obrir amb l'Excel, amb el LibreOffice, amb el que sigui. Jo ho faré amb el full de càlcul del Google. És semblant, el nivell al que estem, qualsevol full de càlcul és més que suficient per les quatre cosetes que farem. Llavors ens donen un arxiu que és així i que té dos fulls. I ens donen un enunciat on ens explica el que hem de fer. Llavors, hi ha una dificultat extra, que és entendre què ens està demanant. Llavors, llegiu amb calma. Si algú no enteneu, li pregunteu al professor. Vale? Però la part del full de càlcul no és relativament el de menys. Llavors, primer, però, ens pregunta. Ens fa buscar preus de coses a internet. I ens estan parlant, el conte era, si us llegiu la introducció al principi, és no sé quina història d'un equip de futbol i volen que li comprem l'equip. Petos, samarretes, pantalons, xandall, botes i mitjons. Haureu d'adquirir 2 unitats per cada jugador. Llavors, el que hem de fer és, primer, buscar els preus. Anem a buscar-ho a una botiga d'internet, per exemple, Amazon. Em sap greu fer publicitat, però com la majoria ho compren d'aquí, doncs, Petos Futbol. Doncs jo busco aquí els preus aquí. Petos Futbol. Les primeres són ventes patrocinades, ¿vale? O sigui, segurament voleu mirar els que ja no sigui patrocinat, que normalment seran més baratos. Jo què sé, anem a apretar aquí. Una altra dificultat extra. L'anunciat us farà multiplicar aquest número després pel número de jugadors, però depèn de quin estigueu buscant, ja us en venen molts de cop. O sigui, no sé si hi ha algun lloc que hi ha un preu de peto unitari. És que és... Anem a buscar aquest. Jo crec que això sí que és un peto. Llavors, apuntaria. És important, apunteu en algun lloc d'on heu tret la informació, vale? On està la venda això, per si hem de fer un pressupost o el que sigui, necessitem saber on... O sigui, després si volem comprar el que d'això, necessitem un link per tornar aquí. Vale? Botó dret, copiar, i això ho copiaria on fos. Ara ho poso aquí al costat, vale? Tant li fa. Enganxa. Llavors, el preu que em digui, el preu de peto, depèn de la talla. Me cago en nena. Depèn de la talla o de què depèn? Sí, depèn de la talla. Bueno, jo què sé. Anem a agafar aquest. 10 euros. Doncs aquest 10 és el que he de posar aquí. Jo tenia un altre preu, primer me l'havia inventat per fer proves. Doncs això amb totes les diferents coses. De color A, color B, samarretes. El mateix, busco samarretes. Samarreta. Ho busco en castellà. Podeu buscar-ho en català, podeu buscar-ho en anglès. Com més gros sigui l'idioma, és més probable que trobeu coses. Em salto els patrocinados i me'n vaig a aquesta. També em farà triar talla. Seleccionar. Large. I la samarreta aquesta val 6,99 euros. Copio l'adreça d'on ho compraria. Copiar. Això copiar-ho segurament ho hauríeu de posar en un altre puesto, a la webgrafia, però és igual, jo ho poso aquí, vull anar per feina. Aquí no, perdó, Ctrl Z, aquí ho poso a la columna d'on estan les samarretes. Després jo ho copiaria d'aquí a la webgrafia, ¿vale? Aquí copio el preu, aquí. El preu era 6,99. 6,99. Etcètera. Vale? Anem inventant-se més preus. Aquí imagineu que fem una samarreta més maca. Aquí, de la mateixa. Pantalons curts. Ara m'ho estic inventant, però
És per agilitzar una mica, però Chinu-Chanu és anar buscant a l'Amazon o qualsevol botiga. Vale. Llavors, una vegada tinc tots els preus, he ficat només els números. Anem a donar-li format. Això m'ho demana al final de tot de l'anunciat, que li donem format, però si ho pots fer de bon principi, doncs queda més maco, vale? I ja ho tindrem fet. Llavors, i potser ens ajuda també una mica després a fer càlculs, si veiem que surten euros, quan han de sortir euros, doncs és una pista de que estem anant bé. Llavors, aquí estic posant el preu unitari. Ja us deia, és un embolic perquè n'hi haurà llocs que ens estaran venent per 6 i jo necessito per 22. Bueno, aquí posem el preu unitari i aquí, això, si fos un Excel meu, jo sabria el que vull aquí exactament. Aquí l'anunciat és una mica ambigu i em diu el que he de fer, em diu els càlculs que he de fer, però no em diu a cada cel·la el que té que anar. Però més o menys, pel context, vale? Jo crec que en aquesta columna aquí on posa, aquí posa preu i aquí posa total, aquí refereix que multipliqui això per això. Després hi ha altres històries, vale? Després ja diu cada jugador necessita 2 cops tot això, però després aquí hi ha una tercera on posa total unitats 2 per jugador. Llavors, que això m'ho he inventat abans. Jo crec que aquí l'únic que vol és que fem aquest d'aquí multiplicat per aquest d'aquí. Quant costa cada un per quants jugadors tinc. El que us deia, aquesta part de saber què vol no és full de càlcul, però bueno, és imprescindible per poder-ho fer. O sigui, molta paciència, llegir un conte i el que no sapiguem on va on, doncs aviam si el professor ens ajuda. Jo, pel que us deia, jo crec que aquí vol aquest número, el preu unitari, pel número de jugadors. Vale? Recordeu, poso igual, quines cel·les he de multiplicar i entremig l'asterisc que indica producte, o sigui, multiplicació. I aquí sota el mateix, i a sota el mateix. Puc fer-ho de diverses maneres, vale? Potser el més fàcil a Competiq és cada vegada això per això, aquí això per això, tota l'estona el mateix. Ara us vaig a fer un truco, vale? Aquí, aquest d'aquí sota, aquest d'aquí li poso dòlars. Li posarem un dòlar aquí i un dòlar aquí. I ara li estic dient que això és una referència absoluta i que puc copiar cap a baix aquesta cel·la i la d'aquí anirà variant i aquesta no. Veieu, agafo aquí, arrossego cap a baix i cada vegada m'ha posat B5 per F1, B6 per F1, B7 per F1. O sigui, al copiar, si no poso dòlars, el de l'esquerra s'ho pren com a referència relativa i va canviant, i en canvi el de la dreta es manté quiet. Em segueix posant cada vegada F1 amb els dòlars, que indica referència absoluta. És que no enteneu referència absoluta? Doncs amb paciència aneu marcant cada vegada la fórmula tal qual com aquí al principi també valdria. Ara, total equivalent, total equipament, el que us deia, no sé què vol, però segurament vol la suma de tot això i vol dir el total d'equipament de cada equip, de cada jugador, si només tingués un equip. Ell ja em proposa que sumi de la C3 a la C11. És ben bé el que vull. Faig clic aquí i si no, ho escric manualment. Sum C3 a C11. Depèn de l'idioma en què tingui el d'això, serà suma, o depèn de quin programa, serà suma en lloc de sum. El nom de la funció. Enter. I aquí sota diu que calen 2 unitats d'equipament per cada jugador. O sigui, aquest número per 2. O aquest número per, en lloc de posar-li 2, per aquest. Bueno, crec que és així. També podria ser que aquí estiguéssim multiplicant això per 2 i aquí sota pel nombre de jugadors. Bueno, hi ha una ambigüitat. En tot cas, aquí tenim el total que ens gastarem en ruleta. Però per sort hi ha un descompte, que és aquest descompte d'aquí. Tot això m'ho diu l'anunciat
el que no diu que ha de ser exactament el càlcul que he de fer, però em diu que... No, no m'ho diu que hi havia un descompte. Aquí, em diu que hi ha un descompte del 15%, que l'empresa triada farà als clubs esportius. Això és una mica estrany, perquè l'empresa l'he triat jo, he triat Amazon, que no em fa cap descompte. Però bueno, on estic? Tanco això... Aquí. Aquí vull aplicar-li un descompte, que és aquest d'aquí, que ja el tinc com a percentatge. O sigui, és simplement multiplicar aquest total, asterisc, per el percentatge. Enter. Doncs això és el descompte. Que no estic segur si he fet pel càlcul. Doncs, si aquí fossin 100, hauria d'haver donat 15. Perfecte. Vale? Tiro Ctrl Z. Si és això és el 15% d'això. I aquest descompte l'aplico sobre aquí, és a dir, d'aquest preu li resto el descompte. O sigui, aquí faig igual aquesta cel·la menys aquesta. Enter. Ja tinc el preu amb descompte. Després, més despeses. El sou mensual de l'entrenador. L'entrenador em diu l'anunciat que cobra això d'aquí cada mes i són 12 mesos. No li paguen gaire, Bueno, també marco això i li dic que això són euros, que m'ho està posant lleig. Això també són euros. Llavors, aquest sou multiplicat per quantitat de mesos. I, no li paguen ni la paga extra. O sigui, multiplico això per aquesta cel·la. Podrien ser 14 pagues, podríem regalar-nos una mica, però bueno, no està el futbol gaire bollante en la lliga que estem treballant. Autocar desplaçaments. Això és el preu per desplaçament i fem 17 desplaçaments. Aquí ja els alumnes també a vegades comencen. Però anada o anada i tornada? Jo què sé, xatxos. Si no diuen el contrari, fem-ho fàcil. Vale? Això per això. I a sobre fan una festa, que és un preu únic, que no multiplico per res. I finalment aquí sota sumo això més això més això més això. Tot el que m'he gastat. El que m'he gastat en robeta, més el que li pago a l'entrenador, més els desplaçaments d'autocar, més el fiestón. Enter. Toma, 19.000 euros. Doncs això és el que guanyo. Perdó, això és el que em gasto. Si segueixo llegint, això seria el primer full, el segon full em diu el que guanyo, o sigui, aquí potser entra pasta per algun lloc. La federació ens paga 300 euros per jugador, hauria de fer un altre producte. L'Ajuntament paga un terç del preu de l'equipament. I el preu de l'equipament, què es refereix? Abans del descompte, després del descompte, per unitat, no sé què, no sé quantos? Aquí sí que ens mima, ens diu la cel·la C17 del full 1. O sigui, em dona una pista de què és el que li ha de fer un terç. També guanyo diners per les quotes dels socis. Tinc tants socis que els cobro 50 euros al carnet. I a sobre venc entrades. Quantes? Hòstia, he de fer el 60% dels 17 partits no m'ho posa aquí, però de l'aforament que tingui el camp. No ve només una persona, o sigui, venen tantes persones com hi hagi l'aforament multiplicat pel 60%, multiplicat pel número de partits. I de calcular el que em demana aquí, tota la pasta que entra per tot arreu. I finalment, restar. El que diu aquí és que resti el que entra menys el que surt i veure si tinc romanent. Romanent vol dir la pasta que em queda per l'any que ve, després d'agafar tota la pasta que entra i restar-li tota la pasta que surt. Me'n vaig aquí, me'n vaig al full 2. I aquí el mateix, tenim tot de caselles i aviam què m'està dient a cada una d'elles. Algunes són euros, ¿vale? Això són els euros que paga per jugador l'any. Això són 12 mesos, número de socis, preu carnet. Li poso format d'euros a tot el que siguin euros. M'ho demanarà al final, jo ho faig de bon principi, perquè després és més entenedor tot. Preu d'entrada, número de partits no són euros, capacitat del camp tampoc, mitjana públic 60%. I aquí hi ha aquesta cel·la que jo crec que ja és perquè faci el 60% de 250, o sigui, la cel·la on ja tinc el percentatge multiplicat per 250, i ja veig que és una mica més a la meitat, o sigui que aquest 60% ja l'he fet bé. M'agrada calcular-ho, Si ho feu bé ni caldria, però
però a vegades val la pena. Llavors, aquí dalt, aquestes celes, Federació Catalana de Futbol. Jo suposo que aquí el que vol és que multipliqui el que em dona la federació per cada jugador. És a dir, això d'aquí multiplicat per això d'aquí. Enter. I l'emplenament automàtic a vegades m'ajuda, en aquest cas no, en aquest cas s'està fent la pitjor lío. I l'Ajuntament que em dona? Anem a mirar què em dona l'Ajuntament. Torno anunciat. Paga 1/3 del preu de l'equipament. O sigui, igual a el preu de l'equipament que està al full 01, però també em posa com si me'l copi aquí. Ja. Vaig aquí i poso el preu de l'equipament, que és el que està a la cel·la C17 del full 1. Doncs me'n vaig al full 1, o sigui, aquí poso igual i aquí dic aquest aquí, clic, enter. I ara aquí m'ha copiat el que estava a l'altre full, a la cel·la C17. I aquí el que em paga l'Ajuntament és això d'aquí dividit per 3. 1/3 vol dir dividit entre 3. Socis que em paguen? Socis em paguen les quotes, Els socis... Tants socis per tants euros. Igual a número de socis multiplicat pel preu del carnet. Piticlin. Fixeu-vos que jo aquí no li dic que eren euros, però com que estic multiplicant coses que són euros, ja apareix. Finalment l'entrada. Doncs venen totes aquestes persones per 17 partits i el preu de l'entrada és això d'aquí. Aquesta cel·la multiplicat per aquesta cel·la per aquesta cel·la. Fixeu-vos que aquí poso la fórmula, m'apareixen colorins i aquí m'apareixen en colorins les cel·les que estan intervenint en la fórmula. Això m'ajuda a fixar-me que ho estic fent bé. I aquí em diu que faci un total. Igual, sum, escric, obro parèntesis i selecciono tot això que és el que estic guanyant. Enter. Vale. Aquí sembla que vol que posi el total de despeses anuals del full 1, la cel·la C23. Poso igual i me'n vaig al full 1 i busco la cel·la C23, que és aquesta d'aquí. No. ESC. S'ha equivocat, molt malament. Em parla aquí de la cel·la C23 i a la cel·la C23 hi ha el que m'ha costat la celebració. I jo necessito aquest número, que està a la cel·la C25. Això no ho fan expressament, però és una dificultat extra que ens lia. Anem a posar el total de despeses anuals i no m'enfio gens de la pista. Vaig aquí igual i el total de despeses anuals, aquesta d'aquí. Cel·la C25. Aquí em diu ingressos menys despeses, o sigui, ingressos. M'agafi això d'aquí. Despeses, m'agafi això d'aquí. Com? Està ingressant tot això i està gastant només això? Bueno, alegria. Igual a això menys això. El romanent és el que entra menys el que surt. Aquest club és una mica raro, està fent molta pasta, però bueno, també bé, tot això depèn dels preus de la roba que trieu. Jo me'ls he inventat, potser s'he triat massa baratos, potser és només això, potser m'he equivocat amb algun càlcul, tampoc no ho descarto, però és probable que els càlculs estiguin bé, o com a mínim bastant bé, i els preus, la gràcia d'això és que si canvio una samarreta, si ara aquesta samarreta la compro més bona, tal com ho he fet, ha canviat el total d'aquí, ha canviat tot el que depèn del preu d'aquesta samarreta i ha canviat això d'aquí també. O sigui, que hi ha molt romanent, hòstia, doncs anem a comprar samarretes més bones. En lloc de samarretes de 9 euros anem a comprar samarretes de 15 euros, tant pel local com pel visitant. Anem a comprar un xandall de 40 euros, d'alguna marca de prestigi, els mitjons de 4 euros.
m'estic inventant els números, vosaltres els buscaríeu en alguna botiga. I fixeu-vos que, com si vaig canviant el que em gasto, si tot va bé, aquest número, que és aquest, que és el que depèn del full anterior, va augmentant i el romanent va disminuint. I diria que ja estem. Déu-n'hi-do, no? Per ser competitiu, diria que aquí hi ha una miqueta de xitxa. Altres anys era una miqueta més fàcil i aquest any no sé ben bé com serà. Però bueno, les operacions les heu de saber fer. Entendre què fan, què és el que volen a cada càlcul, a cada lloc, és una miqueta més liós. Però, bueno, ho hauríem d'aconseguir. I pensava que ja estava, però no estava, perdó. He fet els càlculs, però volen que posem cookie. Volen que els posem noms, que els fulls tinguin noms diferents, que el format de les coses tingui... Jo, fixeu-vos que ja tot el que serien diners, ja li he donat format moneda, ja li he dit que eren euros, i ja m'ho he posat amb el format que demana aquí. I finalment, que em combini celes, modifiqui amplades, per adequar-ho al contingut i que quedi maco. Canvi color, mida, lletra, tot això. Faig una miqueta, vale? Aquí l'important són els càlculs, però després dedicaria una estoneta a deixar-ho maco. Torno aquí i jo ho faré bastant per feina, però vosaltres ho feu una mica millor. Vale? Això és un títol, ho faig gran. Això què és? Trio una lletra. Aquesta lletra és molt lletja. Bueno, és anar triant, vale? També tiro això cap avall, això d'aquí ho puc centrar, aquí li poso parets, espera, aquí, a partir d'aquí li poso parets, això d'aquí ho pinto de taronja, això d'aquí ho pinto de groc. També, si poseu format de bon principi, us ajuda a distingir una miqueta el que és total de lo que són sumes parcials, vale? Aquí. Bueno, aquí potser taronja igual, no? Potser aquí blau. Vale? I aquests totals els posaré més en negreta. Estic anant una miqueta a saco, vale? Però això és vosaltres. I també els colors, la mida. Si de bon principi ho feu una miqueta més gran, potser esteu més còmodes. Tan gran no, amigo. Si ho esteu fent una miqueta més gran i us esteu sortint de la ratlla, recordeu que podem arrossegar les parets així. Això també ho posaré en negreta. Vale? El format ja ho aneu fent amb calma. Aquí a sobre això ho faré una miqueta més gran. Bueno, no m'hi dedicaré més estona a canviar format. Vale? Teniu altres vídeos explicant en calma com fer format, però ja veieu, vosaltres també, el full 2 també faríem una miqueta, vale? Com a mínim uns requadrets, vale? Requadrets, colors, negretes, si voleu alguna cursiva, el romanent com a mínim negreta, vale? Ho deixeu maco i ja estarà. Vale? I ara sí que estaria tot, crec. No, i anem a canviar el nom dels fulls. Despeses club i total. Botó dret aquí, canvia el nom, despeses club. I el full 2, que li diu total. Canvia el nom, total. I ja estaria, vale? Amb això ja sabríeu fer el projecte de Competiq, la part del full de càlcul. En un altre vídeo tinc explicat la part d'edició de text i en un altre vídeo, quan tingui una estona, faré la part de les altres cosetes que us demana després. De moment, per avui ja estaria. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.